Si haguéssim de resumir aquest 2018, podem dir que l'educació avança en clau 360. I aquest avanç significa que ajuntaments, que entitats, que centres educatius hem de repensar el paper que cada institució té en aquesta clau de 360. Els objectius de la jornada són tres. El primer és compartir, és a dir, ens vam proposar que el CCCB fos un gran espai on trobar-nos tots els agents, totes les organitzacions que estan treballant amb Educació 360 per tal d'explicar-nos i reflexionar conjuntament. El segon objectiu tindria a veure justament amb això, el fet de poder-nos explicar. És a dir, al llarg del territori estan passant moltes experiències, estan portant moltes propostes a terme d'Educació 360 i la idea és que poder-nos seure tots junts, pensar, explicar-nos-les i veure quins són els reptes i aquelles claus d'èxit que cal que puguem aplicar. I finalment, l'últim objectiu seria el d'inspirar. És a dir, amb la conferència final de la Jana Safri, el que volíem és posar un context internacional i que una experiència com la ciutat de Chicago, que és precursora amb el tema de l'aprenentatge connectat, poguessin venir a explicar com ho estan fent ells i a partir d'aquí els agents del nostre territori veure quines coses es poden impregnar per tal de desenvolupar-les aquí. 120 municipis, entitats, ajuntaments, els centres educatius s'han sumat a l'aliança. Hem impulsat 40 projectes, 30 comunitaris i 10 de matriu municipal que han estat mentoritzats i són experiències pilot per reproduir. Hem formulat 36 mesures de política municipal dirigides als partits polítics que es presenten a les eleccions amb la idea de que els propers nous ajuntaments puguin desenvolupar-ho en el seu proper mandat municipal. L'any 2019 és any d'eleccions municipals. Volem que en els propers programes d'acció municipal aparegui amb força el concepte d'Educació 360. Hem de promoure ecosistemes educatius locals que connectin agents, espais i temps educatius per promoure projectes basats en la realitat de cada municipi, amb equitat i en capacitat de governar. El paper dels centres educatius a l'Educació 360 és rellevant per fer de node o de hub d'aquesta gran xarxa que generi oportunitats més enllà del que és l'escola. És veritat que l'escola iguala, però les oportunitats de l'entorn hem de poder-les establir perquè tots els infants i joves les tinguin en clau d'equitat. A nivell d'escola, als centres educatius hem de poder concebre el temps de migdia com a temps educatiu, hem de poder relacionar temps lectiu i no lectiu generant una oferta educativa àmplia i amb corresponsabilitat al territori per tal que caminem en el que entenem com a Educació 360. Hi ha moltes iniciatives brillants, interessantíssimes i valuoses d'Educació 360 a tota Catalunya. Però com tot camp, quan és madur, ens interessa tenir dades, saber què funciona, tenir evidència científica sobre com ha de ser una activitat perquè sigui el més rica possible des d'un punt de vista educatiu. Ens interessa que el que s'ha fet en un lloc estigui ben sistematitzat i ben explicat perquè ens se'n pugui aprendre a altres llocs. I ens interessa que quan un model d'Educació 360 s'ha treballat a diversos llocs, tots els aprenentatges de cada lloc estiguin ben analitzats, ben comparats amb el que s'ha fet en altres països. Aprendre junts és la millor manera de ser efectius. Per tant, aquest any podem dir que l'Educació 360 està més present en el món local i també està més present en les iniciatives comunitàries. El repte que ens plantegem de cara al futur és que els centres educatius també incorporin aquesta mirada i treballin de forma col·laborativa en xarxa amb això que hem anomenat entendre el municipi com un ecosistema educatiu. I la proposta, en definitiva, és que també des de les escoles i instituts fem una pensada sobre com podem resituar el nostre paper com a docents, com a centres educatius, com a educadors, en aquest ecosistema de treball en xarxa. Imagina un centre, sí? Per nosaltres és molt important que vosaltres, quan us proposeu, si voleu participar en aquesta crida o no, penseu: tinc la necessitat de canviar coses dintre del meu centre? Tinc aquesta mirada, 360. Si hem d'escriure la crida d'alguna manera, seria com una oportunitat que esperem que us animeu a entomar.